maldita llibre! Tranquil, home, què em passa? A l'escola m'han donat un treball, però no m'agrada el llibre que he escollit. Però no vols canviar el llibre ni res? Sí, però no sé quin. Mira, ara mateix jo tinc La passió d'Alexandra, que tracta sobre una noia que té molta fama de ser divertida i una noia bastant dolenta de vegades. I bueno, es fa amiga d'una noia que té un passat bastant difícil. Però com que no és el final, doncs si vols jo t'ho deixo el llibre i t'ho termines tu. D'acord, d'acord. Però si no m'agrada, què? Bueno, doncs ja canviaràs de llibre. D'acord, em fio de tu. Ana. Ei, Marcelo, Digue'm, mira, hem malgrat aquest llibre. me'l pots donar pel treball de català? D'acord, I de què va, me'l pots explicar? d'una noia que és molt popular a la classe, la seva amiga és una rebelde. Bueno, te'l torno d'aquí una setmana. D'acord, Vinga, adéu. vinga, adeu. Què recomaneu aquest llibre? Recomanem aquest llibre perquè és molt interessant. I també perquè tracta sobre la vida d'un adolescent que jo crec que en aquesta edat doncs, tothom ens podem identificar una mica amb ella. I en quant temps heu llegit aquest llibre? Jo he tardat més o menys uns mesos perquè jo no soc molt de llegir. Jo una setmana, o més o menys per ahí. You ready?